Soc el Carles, tinc 37 anys, soc administratiu a una elèctrica solidària. Faig els contractes per noves altes o pels clients que ja tenim contractat en algun altre punt de subministrament. També faig simulacions amb factures antigues per a veure si fan estalvi. També faig una miqueta d'arxiu i bàsicament faig això. Abans estava com molt amodorrat, saps? Que no em movia molt i em sentia una mica malament per això, però bueno, com jo vaig agafar la feina, doncs, em sento actiu, em sento que sóc útil i això és el que m'agrada. Des que tenia 6 o 7 anys em van dir que tenia com aprenentatge més tard que els altres, vaig començar a anar a psicòlegs i no em trobaven ben bé el que tenia. I fins als 15 anys o així que em van dir que era Asperger, així perquè, mira, vaig fer unes proves i m'han dit que era Asperger i clar, aquests 10 anys, 12, doncs, com no sabien el que tenia i anaven ja cada setmana al psicòleg i no sé què, i em deien que no prenia tan ràpid com els altres i que em costava més, doncs jo vivia bastant malament. Per el de la feina i d'estar leal, doncs sí que he vist que tinc més paciència i que penso una mica més positiu a la feina i al lloc i a l'àmbit laboral. Les empreses el que volen és productivitat 100%. Si tens algun problema que t'hi costa més arrencar o qualsevol cosa, doncs ja no t'agafen, no agafen una altra persona que no tingui menys experiència o que no sigui adequada pel lloc i tu sí ho siguis, saps? I que amb el bon ambient, si s'expliquen bé les coses i tenen una mica de paciència, són tan productius com el que més.